València de Mendieta, terra mítica en anuncis euro per peseta, Concha Piquer, mare de Hueta, qui viu a Xina, m'apegue a la pantalla quan s'enfoca Carolina. Carolina, Carolina, Carolina. La veritat que no pare d'escoltar el nou temacle de Malparlat Carolina i tinc unes ganes que vinga Diàlegs, que tant de bo vinguera algun dia. ¿Cómo estás? ¿Qué fas así? Ay, mira, estaba per así pegant una volteta y he sentit que me reclamaven. És que estava desitjant que vingueres a Diàlegs, pareix com la làmpada d'esta màgica i apareixes tu. Per aconseguir els teus desitjos. Agotxàs i aparezco a tu lado. Exacte. En el Diàlegs d'avui parlem, amb Malparlat, Alfons Pérez. El Bru. Paco Lloret, nits de sofà en la família en l'era pre-internet. Juan Carlos Ferrero, number one i que poc dura. I tinc vídeos de Mistagles i cabra fotuda. Al meu poble vell terreno, nova avinguda. Ros Casares i Top Manta, roba xula. Diva i influencer tandem amb Nerea Sanfes. Jo rajant de Renfe i tu en la punt directe. Jo buscant mejunge i tu en el tercer acte. Jo que et poso en bucle i tu em fas un temacle. Carolina, Carolina. I cada falla em falla quan arriba Carolina, Carolina. I avui en el Centre del Carme ens visita Alfons Pérez, que és actor de doblatge, cantant, raper. Té moltes facetes que avui dialogarem amb ell i el coneixerem més a fons. Benvingut a Diàlegs. Moltes gràcies. Com estàs? Molt bé, i molt content d'estar així. El passat 3 d'octubre va ser quan vas publicar Carolina, una cançó on tenim com a protagonista a Carolina Ferrer, i també repasses la València de finals dels 90, principis dels 2000, recordant també a Canal 9. Meu treball de Malparlat arraba Alfons el Pérez. Vos sabeu de memòria l'anunci del xampú, el gos Ricky Martin, bocadillo de nocilla, i la xiqueta que infraganti, pata con fu. Exacte. Sí, volia fer un anàlisi sociopolític de la societat valenciana de quan tu i jo érem xicotets. Sí. I ho vaig fer des d'un punt de vista humorístic, seguint la figura com a fil conductor de Carolina Ferrer, que era un símbol de la cadena i possiblement la primera influencer que vam tindre els valencians, quan encara no existien influencers ni res. I ja te dic, o sigui, mola el fet de que fora una espècie de focus lluminós en una època de tants clars oscurs que vam viure en la televisió pública valenciana. Vegem també Babalà, no? També apareix. Recordes també el València de Mendieta, no? D'aquella època, que ens ha marcat la nostra infància i adolescència, tant a tu com a mi. Totalment. I Babalà, per exemple, César Lechiguero, és un dels meus directors de doblatge, tinc molta confiança en ell i li vaig dir si volia formar part i ell en seguida. Així que hi ha locucions exclusives de César Lechiguero i de Babalà com a tal en la cançó i van fer scratch i tot, o sigui que guai. I com ha sigut treballar amb cada una de les persones que apareixen al videoclip, on també vegem rostres coneguts que han passat per Diàlegs com Aitana Ferrer, Carolina Ferrer com a protagonista i moltíssimes més protagonistes. Jo la veritat és que ho vaig plantejar com planteja sempre aquest tipus d'esdeveniments, i és que abans de pensar en poder fer el videoclip volia saber si tenia la possibilitat de fer-lo com volia. Jo volia uns platos de televisió i tenia la facilitat de que estic a Televisió de Castelló presentant una secció i tinc molta confiança en la presentadora i tal, i li vaig comentar, Minerva, que n'hi hauria possibilitat de poder fer això així? I me diu, ui, claro, jo te deixo les claus i tu vens així a les instal·lacions i fas el que te doni la gana. I dic, ui, mare. Clar, i ahí me comença a plantejar, veig tots els platons que tenim disponibles i dic, vale, este el gastarem per al noticiari, este el gastarem per a Tómbola, este el farem Babalà i este el farem minut a minut. En un moment tot distribuït. I a partir d'ahí ja pensar quines cares tenia jo confiança com per a que aparegueren, perquè jo tampoc me sabia mal molestar a la gent. Al final involucre sobretot a gent relacionada amb Malparlat, Beceta, que és el productor, Marc, guitarrista, Aitana, Elena, que canten en mi, Nàlia, que és la ballarina, Carles Domènech, que és l'artista light painting, i a part d'ahir vaig un poquet més enllà i sí que, per supost, li ho comento a Carolina, li ho comento a Ricardo Jordán, que tinc molta confiança en ell, li ho comento a Jordi Ballester, que és del meu poble, ha sigut profe meu d'inglès quan jo era molt xicotet, també el conec de tota la vida,
i un poc en tot això vaig anar jugant. De fet, Carolina tenia molt de comboi en què jo convidara més gent i me va passar contactes de professionals en el seu moment Canal 9 que podrien haver eixit i que per circumstàncies no han eixit, com per exemple Ximo Rovira. I l'èxit ha sigut brutal. L'acollida de la gent. T'esperaves aquesta acollida? No, no m'ho esperava. A veure, jo sí que fa 2 anys, per exemple, quan vaig treure Taronja, Taronja es va convertir també en... O sigui, va tindre un efecte paregut. En seguida la gent la va compartir, li va agradar, i jo realment estic treballant en el disc nou de Malparlat i tenia ja pràcticament tot el disc acabat, però no n'hi havia cap cançó que jo sapiguera que poguera tindre un efecte paregut a Taronja. Un efecte en el sentit de que molta gent es sentisca identificada i que d'alguna forma també siga una cançó més apegalosa, un estribillo més meloset. I sí que tenia pensat parlar de l'època de Canal 9, de la València de finals dels 90 a principis dels 2000. Tenia moltes idees sobre com enfocar-ho. Una d'elles era, per exemple, Babalà Generation, que seríem tu i jo. Seríem els nascuts entre finals dels 80, principis dels 90 en el País Valencià. I al final dic, no, mira, anem a sintetitzar-ho tot més encara, agarrem la figura de Carolina i a partir d'ahí parlem de tot el demés. Per què Carolina? Carolina, un símbol, com he dit abans, la nostra primera influencer. Tela marinera, eh? Tela marinera. Això ho he dit abans per la ràdio. Ma mare, o sigui, jo a ma mare i a mon pare de xicotet es veia molt poquet perquè treballaven fora. Entonces jo feia vida en cama abuela. Això sí, a mi m'apuntaven a totes les activitats extraescolars que te pugues imaginar. Però va arribar un punt que en estiu la veia més. Quin programa veien ma mare i ma abuela juntes en estiu? Tela marinera. A mi jo anava a la perruqueria i ma mare li dia «Fes-li el monyo com a Eduard Forés». I jo, perfecte. En ma casa també es veia. Sí. I t'animaries a cantar-nos un trosset? Ens regalaries un trosset de la cançó Carolina, que he vist que té alta una coreografia, que l'he de fer en TikTok. De Montleón a Ximo Rovira i al Lechiguero, queda't amb mi perquè la vida és una tòmbola. Tinc un flashback i ella arriba. Sonajero. Bombe Sarajevo estiu, tela marinera. La primera i el Grand Prix que li agrada abuela. Eduard Forés, líos de faldes en Renault. Enxufa-li la valenciana. Canal 9. De Novita Shinosuke i el Gianni Tortuga. La pell del que és xiquet per a sempre no s'arruga. Indiana Jones et el millor cine dels 80. Tu en el canta-canta, viatge a PortAventura. Finals dels 90, València de Mendieta. Terra mítica en anuncis euro per peseta. Concha Piquer, mare de Hueta. I diu aixina, m'apegue a la pantalla quan s'enfoca Carolina. M'agrada molt la lletra perquè ens recorda uns anys molt bonics que hem viscut en la nostra infància, en la Babalà i altres foscos, com comentaves abans, uns anys claroscurs, no?, que has comentat abans en l'entrevista. Sí, jo penso que... A veure, jo tinc molta admiració cap a Canal 9 i cap a aquella època. En general, tinc molta nostàlgia. Jo, des d'un punt de vista actual, o sigui, fent un poc de flashback cap al passat, trobo que Canal 9 en molts aspectes va ser una televisió avançada als seus temps. Va oferir per primera volta programes que la resta de televisions espanyoles varen copiar. Tómbola, no? Tómbola, va ser el primer Sálvame Deluxe o com vulguis veure-ho. Quédate amb mi va ser el primer Mujeres y Hombres y viceversa, o Minut a Minut va ser el primer Punto Pelota, o El Chiringuito de Jugones. No sé, i a part d'això, oferia programes que aquest estil de programes no s'han tornat a veure, com per exemple un programa que es deia Flashback, que era de hipnotitzar a la gent, trobar d'on venien uns records que l'atormentaven o simplement reviure una situació. I tot això amb cares que, vulguis o no, com era la nostra tele, que dia Canal 9 anava a missa, es varen fer cultura popular per als valencians. Què passa? Que Canal 9 tenia molta influència de Madrid, moltíssima, i cada volta pareixia que en tinguera més. I això va fer que, entre tota aquesta influència més prompte negativa que positiva, destacaren algunes cares concretes, com per exemple Carolina, Ximo Rovira, Eduard Forés, per supost. I jo és el que guardo millor record d'aquella època.
i que ens ha marcat, vull dir, no ens ha marcat. Sí. A Nosaltres vam créixer en això. sí. Me posa sent posar l'accent, misteri puc fer-ho millor i per això els cabrons ho senc. Les seues paraules les importa el vent i me pregunte però què estem fent? Perjudicant-nos entre la gent que haurien d'apoyar-nos, dividits pel president després de la Fórmula 1 i l'America's Cup, de l'aeroport de Castelló d'avió saturat, després de l'herència que mos han deixat. Així és més important la visita del papa, que vivem de menjar pels que moren de fam i per això no evoluciona esta societat. I tornant a tu, va ser l'any 2009 quan vas néixer com a El Blue, abans de... No, abans. Abans? Sí, Abans. o sigui, a veure, el Blue és el nom que em vaig ficar jo quan era adolescent per a rapejar. O sigui, i a més és que va ser un procés, vaig descartar molts noms, perquè recorde que jo anava segon o tercer d'ESO i tenia companys que firmaven grafitis i tenien cada un nom, ¿vale? Però eren noms agressius, noms així de xulo, jo què sé, el Pitbull, el Chicharro, el Caos. I claro, jo dic, jo, de tots estos, que vale que firmen grafitis, l'únic que rapeja sóc jo no tinc nom. I al fons tampoc me volia dir. I pensant noms, jo què sé, 13, 14, senyor d'incògnito, tonteries que penses en aquella època. Al final faig una espècie de firma com a Blue, que me va molar perquè a mi me molava el doble sentit que té blue en anglès, que no sols significa color blau, sinó també tristor, el sentiment de bohèmia, malenconia. I això va fer que jo volguera formar part, o sigui, volguera anomenar-me el Blue. I en dièresi. En dièresi, per a que no fora color blau com a tal. I estem parlant de l'any 2005, a lo millor, o 2006. Ahí és quan comença a fer rap en valencià, però lo de 2009 és perquè en 2009 trac la primera maqueta. La cançó de Mister Jo puc fer-ho millor, no? Exacte. I després, més avant, vindria Qui va matar Alfons Pérez, uns anys on també vas actuar al Fes Joc, al Troba'm, vas col·laborar amb Pau Alabajos. Què sabràs tu de conforme és el Blue per embrutar el seu nom, fill de merda? Potser seré jo qui perga, però no seràs tu qui vinga a callar-me. Cau la nit fora el teu llit i el temor s'escampa, un malson que m'enfereix i el meu pit s'estaca. Compartir escenari amb Borxata, uns anys molt bonics per a tu com a Clar, i me va pillar que era molt jovenet i és que, per exemple, quan guanyem el Rock Penat, actuem a l'Auditori de Burjassot amb Fermín Muguruza, Adversaris i Horchata. Clar, uns referents, i jo tenia 21 anys i dic, hosti, què faig jo així, què pinta jo així? Però clar, en aquest moment, moltes coses de les que te passen no saps gestionar-les, no tens la maduresa que a lo millor tinc ara i bueno, vas tindre a lo millor alguna conducta que altra que ara canviaria. I per què en 2015 vas decidir parar amb la música? Vas decidir retirar-te dels escenaris? Per moltes coses. Van passar moltes coses a la meva vida. Jo estava acabant la carrera de dret i vaig tindre algunes decepcions personals, algunes relacionades amb la música i altres no. I va coincidir que estava en un moment que havia conegut a una xica, havia començat amb ella i tal, i dic, bueno, m'avellís deixar-me fora tot el negativisme que puga tindre i fer un break així, parar, no sé quan tornaré, però ho deixo així. La vida amb tu i tu, que sou els meus amics. La nit és jove però llarga, com el meu piu. Sé que per alguns pot ser neva, inclús en estiu, però no necessitem fer-la per mantindrem-nos vius. Només amaga el Jagger que me'l trague, primer avís. Fins i tot la més lletja sí és una miss. Tu vine en mi que jo t'ensenyo les estrelles, tu eres una d'elles, vull el teu calor, dona'm permís. I com recordes els anys com el Blue? Van ser anys bonics, però també vas haver de parar per certes circumstàncies que has comentat. Quin balanç faries d'aquella època? A veure, el balanç com a tal és positiu. Trobo que vaig fer coses també, vistes ara amb la distància, de molt de valor. Pensa que jo començo a fer rap en valencià quan no existeix el rap en valencià com a tal, i era un xiquet, pràcticament. Les meues primeres lletres són de 2006, 2007. De fet, no arribé algunes d'elles ni a gravar-les perquè me partixen la cama i jo me partixen la cama jugant a futbol, o sigui, no res, me la vaig trencar. I jo venia a gravar a València
en tren, caminant, i l'estudi estava en la punta. Jo venia fins a l'estació del Cabanyal i me n'anava fins a la punta a peu, que n'hi havia 1 hora i quart, més o menys. A peu. A peu. Clar, en muletes no podia. Ja. I algunes cançons d'Ixes no se van arribar a gravar mai. Me recordo una que es deia La balada del País Valencià, que no la vaig arribar a gravar mai. Però bueno, que els inicis van ser aixina. A més, el fet de tindre un xaval en l'institut que canta rap, que a més el fa en valencià, que té una forma tan propera de fer-lo, en seguida tots els meus companys se van volcar un poc en mi. I, per exemple, vaig fer un concert en 2007 en un carrer de Nules que va vindre tot l'institut a veure'm. I, bueno... Són anys bonics que també t'han ajudat a madurar com a raper i a créixer. Sí, sí. En aquella època, ja t'he dit, n'hi havia moltíssima ignorància per part meua de moltes coses, moltíssimes. Clar, i això se va transformar en crítiques, perquè, per exemple, jo no sabia el que eren els blavers, perquè en Castelló això no és algo comú de saber-se. No ho sap la majoria de la gent, o almenys en aquella època dels que m'envoltaven a mi. I quan jo començo a llegir en algun lloc que altre, se diu el blu perquè és blaver, i jo no entenia res, i jo de fet pensava, estaria relacionat en el PP, a lo millor, i dic, però com vaig estar relacionat en el PP i per això, per dir-me el blu? No ho sé. I després ja me vaig enterar de la connotació que tenia. I així moltíssimes més coses que tinc anècdotes per avorrir. Que estaríem així tot el dia. Però va ser en 2015 pares, decidisses parar un temps, i a 2018 el tornem a veure a un concurs musical d'apunt a Family Duo, en companyia de la teva germana Carmen, regalant-nos aquest rap de la paella. I no t'oblides l'aigua, l'oli i el safrà, la sal i la rama de romer i si t'animes cullera de pimento rotet en pols i caragols, pilotes de Nadal quan ja fa fred fonamental. Oblidat de ceba o alls no tenen cabuda. Si poses xoriç l'aberració serà menuda. Si no saps què porta la paella, busca ajuda i no facis experiments que insulten ma cultura. El rap de la paella va néixer com una conya. Jo portava molt de temps que no feia res, no escrivia cap cançó ni res, i dic, m'avellis tornar, però m'avellis tornar en algo divertit, despreocupat, i estaven de moda els vídeos estos, que eren com si foren memes, del típic cuiner estranger que fa una paella que li tira de tot a la paella, i dic, jo vull fer això, però en forma de cançó. I la cançó com a tal és de 2017, però no li vaig donar massa bombo. Lo que sí que en 2018, quan lo de Family Duo i tal van contactar amb mi per a participar, dic, pues mira, anem a fer un directe. I quan ho van fer, és cert que el rap de la... O sea, no recorde si va ser Family Duo com a tal o el rap de la paella com a tal van arribar a ser trending topic. I a part d'això, no sé si en Facebook tenia 330.000 visites, bueno, reproduccions, i en poc de temps, i no sé, una locura. Vaig anar al programa a Punt Directe en Carolina i Nerea, i després de molts anys tornava a tindre concerts, però no concerts que jo me buscara, sinó que me cridaven a mi. Tu eres el xic que va aparèixer en Apunt, tal. I dic, home, i què està passant així? Però realment jo no tenia res preparat, cantava cançons que tenien ja 5 i 6 anys, pràcticament. I ahir va ser el que el va animar al 2019 a crear Malparlat? Nàixer amb el grup Malparlat o ja venia d'abans? S'hi van juntar moltes coses. Jo en 2018 vaig viure una època molt oscura, molt lletja, autodestructiva, que motivada, entre altres coses, perquè vaig haver de deixar, me vaig lesionar, vaig haver de deixar el futbol, vaig tallar definitivament amb la xica esta de la que he parlat abans, i més coses relacionades amb l'àmbit personal. Vaig caure en una espècie de bucle, ja t'he dit, d'autodestrucció que estic fent en la meva vida, de fer coses que mai pensava que faria i que mai he tornat a fer. I lo de Malparlat va ser com una llum al final del túnel, simplement perquè un dia estava venint a València,
que tenia una convocatòria de doblatge i m'envia BZ, el productor meu de confiança, amic meu, m'envia un àudio de WhatsApp en una instrumental, fent, jo què sé, ell a vegades m'envia àudios fent un poc el tonto, improvisant. Jo, soc Alfons, el Blue, tal, no sé què, però així no. I dius, ale, ja m'he animat ahir a... No, li vaig preguntar, i aquesta instrumental? Perquè era... O sigui, me va encantar la instrumental. I diu, pues no, tio, tal, no sé què, que... A veure, l'acabé de fer, però ja tinc algú que m'ha preguntat per ella, tal, no sé què. I dic, bueno, pues si ixe que t'ha preguntat per ella al final no la vol, me la quede jo. I aquesta cançó, o sigui, aquesta instrumental va acabar sent La d'idiocràcia, la primera cançó que vaig escriure de Malparlat. I a partir d'ahir ja... La taronja, que també... La taronja va ser l'última del primer disc en escriure's. Mira, tetes, no vos agraden les cançons de trap simplones, repetint la mateixa paraula una i altra volta? Almenys que la paraula tinga fonament i substància, saps? Taronja, Malparlat, l'il·luminari. Un dia m'avellissuc de taronja, que bona és la taronja. Jo tenia la intuïció de que seria un èxit. Pel tema que tractava, tenia l'antecedent també de la paella, que havia sigut l'any anterior també viral i tal, i dic, una cançó que parla d'un símbol tan valencià com la taronja, que a més és aixina divertida, que és també una crítica a la música trap en si i a les conductes d'alguns artistes. No sé, igual a la gent li mola el rotllo, i efectivament va agradar. I damunt són pegaloses, és com Carolina, que te se queda en bucle i no pots soltar la cançó del cap. Sí, un poc la intenció és això. No és algo que faig sempre, el fet de fer entrades, tornades, estribillos així tan repetitius, però a voltes ho faig ja pensant en que vull que aquesta part es quede. I també has tingut grans col·laboracions com Pepa Casas, Aitana Ferrer i moltes més. Comentes aquestes dues persones en concret perquè també han passat per ací i és que jo crec que tens molta estima, no? Jo estic molt content perquè la veritat que estic molt pagat perquè no sols van accedir a col·laborar amb mi, sobretot les dos pràcticament coneixent-les poquíssim, sinó que això va fer que anàrem cada volta més agarrant amistat fins al dia d'avui que m'acompanyen en directe i tot, les dos. Que dius que un artista com la Pepa Casas se pegui el curro de vindre des de Benigànim al Festlloc a cantar en directe quan estem junts, o quan vam actuar a l'Aplec del Penyagolosa, el mateix. Yeah, la plana baixa. Sé que vos talla parlar d'estes coses, però era precís. La Pepa. Deixa't dur i oblida qualsevol tabú. El meu cardio batega per tu. Despullam i dus-me a viure el déjà vu. El món és millor quan estem junts. Deixa't dur i oblida qualsevol tabú. Compartim oxigen i suor. Clava les pupil·les dins els meus ulls. El món és millor quan estem junts. I Aitana, què dir d'ella? Aitana és una malparlada més. Aitana ja... Ja forma part del grup. Exacte. En el pròxim disc, Aitana, Elena, Peri, ja no van eixir ahí com fit Aitana Ferrer, no. Ara ja... Seran del grup. Sí. Hi ha una persona que ens ha enviat un vídeo. Què me dius? Sí. I és una persona que, com estaves comentant, estimes molt. Iepa! Com estàs, Alfons? Segur que t'està tractant fenomenal i a més esteu en un lloc fantàstic de València que espero que t'hagi agradat tant com a mi. Doncs, què puc dir d'Alfons? Mireu, vaig a contar-vos la primera volta que vaig treballar amb ell, que va ser per a fer El monstre de l'armari. I clar, jo no havia tantejat mai el món del hip-hop i del rap perquè no era un estil que a mi m'atraguera. Però quan Alfons em va començar a ensenyar les seues cançons, les que estava preparant noves per a Malparlat, vaig dir, ojo, que este xic fa cançons molt bones, fa unes lletres increïbles, no? I això va ser el que em va decidir a participar, perquè les lletres estan molt elaborades, perquè utilitza un llenguatge i una forma de narrar, i aquesta forma de crear els versos de la cançó que no tenen altres rapers. Ell s'ho curra moltíssim, fa una música de moltíssima qualitat.
I bueno, a més és que les seues lletres, qui el conega una miqueta i qui no, que es fixe en este detall per poder conèixer-lo, i és una persona que li costa molt contar els seus sentiments i el que està sentint, no? Li costa molt exterioritzar-ho. Sembla que sempre està com... Jo li diria que era impassible, però... Bueno, li diria poker face. I no és de veres. Ell sí que trau aquests sentiments, però els trau en les cançons. En les cançons fa com una espècie de cura, no? Cura i autobiografia en cadascuna d'elles. Així que si alguna o algú està interessat en descobrir qui és Malparlat, pareu-vos a escoltar bé les seues lletres, perquè ahí està tot. Ja saps que t'estime moltíssim, que sé que vas a tindre molts d'èxits, perquè fas una música, bueno, què te vaig a dir, no? Genial, i que Malparlat cada vegada s'està fent més gran i espero poder veure com se fa enorme. Que ho passeu molt bé. Un bes molt gran. Estime. Que bonica, Aitana, eh? Molt bonica. Quin repàs i quin balanç tan bonic a fer de Malparlat i també de tu. Sí, la veritat que sí. Jo me l'estime molt. Estic ara roget. No t'esperaves que... No. A veure, jo intuïa que podria passar algo paregut, perquè quan la vas entrevistar a ella jo vaig enviar. Sí. Però, clar, jo ara compare el que vaig enviar jo en el que ha enviat ella i dic, ai, mare... T'estima molt i ahir s'ha notat també, i ella també, com has comentat abans, és una malparlada més i es nota també en el respecte i estima que teniu l'un per l'altre. Sí. I és mutu, o sigui... I des d'ací, una besadeta per Aitana, que moltíssimes gràcies i que també és un amor, Aitana, com a persona. I un talent, o sigui, de les millors artistes que tenim, tant a la cançó tradicional, com ja no relacionat amb la música, sinó a l'audiovisual, trobe que presentadora com ella per a seccions dedicades a xiquets infantils, no trobaríem ninguna. És que no sé què espera a punt per a contractar Aitana Ferrer per a el nou Babalà. La nova temporada de Babalà en a punt, Aitana Ferrer. Jo ho veig. I tornant a la música, tu com a raper, quina valoració faries de la música rap? Perquè ha canviat molt. La música rap, que ja t'he dit, va néixer a finals dels 60, a principis dels 70, barris, guetos, barris sense recursos dels Estats Units, ha estat molt estigmatitzada des d'aquella època, fins al punt que per a no referir-se a rap com a tal, que els músics en si ho infravaloraven en això no és música, ¿vale? Es trauen l'etiqueta de música urbana també com una forma de despreci i tot això evoluciona fins a que en els anys 90 als Estats Units, i així 20 anys després pràcticament, s'assenta a la cultura popular de l'estat en qüestió, allà als Estats Units, així l'estat espanyol, i és una música que, encara que ara mateixa sí que estiga en boca de tot el món, no ha sigut així. I fa 20 anys era molt difícil que t'agarraren en sèrio, si sabien que fes rap. I dins del rap en valencià, o sigui, dins de la música en valencià, entenent-la com a gènere plural d'una multitud de gèneres en si, musicals, el fet de fer rap i fer-lo en valencià ja era doble perill. O sigui, haces rap, però com eres un mierda lo haces en valenciano. Perquè no estàvem acostumats tampoc a escoltar. Exacte. I dins de la música en valencià, per fer rap ja també, o sigui, tenies aquest doble despreci, per fer rap i per fer-lo en valencià. No sé, és un camí que ha sigut molt llarg, però que afortunadament hem trobat referents que han ajudat a assentar-lo i que avui en dia no sols trobo que està ja més establert, sinó que va agarrant més potència. Això sí, trobo que s'hauria de potenciar més el rap, el hip-hop com a gènere en si, perquè moltes voltes caiem en el que són les fusions que estan molt bé, però deixem un poc a banda l'essència de lo que és l'estil de música que fem. Que no és una crítica ni res, simplement que jo tracte de reforçar aquest aspecte, tracte de que Malparlat
siga hip-hop en valencià. I com a tal vull que se'l conega. Quins han sigut per a tu estos referents que estaves comentant tu abans? Jo he tingut molts referents, sobretot espanyols, perquè, però és habitual que en l'època en la que jo vaig créixer tingueres com a referent, per exemple, a Queixió, de Violadores del Verso. Però sobretot també pel fet de ser valencià, d'Alacant. Jo m'inspirava moltíssim en Nach. De fet, moltes cançons que he fet són el meu punt de vista, millor, de com seria una cançó de Nach en valencià. I fora de lo que és el hip-hop jo tinc molts referents. Mira, per exemple, al panorama valencià pots dir des de Xavi Sarrià, Amàlia Garrigós, Aitana Ferrer, per exemple, Pepa Casas. I al final, el bo, i és una sort que tinc, és que molts d'aixòs referents han acabat envoltant-me a mi. O sigui, per exemple, jo tinc molt bona relació amb Amàlia, però sí que Pepa i Aitana puc dir que m'acompanyen en directe i tot, i fan cançons amb mi. O sigui que... És que compartís també estos referents amb tu, perquè Amàlia és una gran comunicadora i ha estat ahí sempre, donant suport a la música en valencià en els anys oscurs que vam patir així. Totalment. I ja te dic, jo penso que som un bressol de comunicadors, els valencians, perquè tirant la vista darrere trobem, per supost, Amàlia Garrigós, però avui en dia tenim, en l'era de la comunicació, l'era actual, abans en l'era pre-internet, el que deia Canal 9 anava a missa, però avui en dia tenim diàlegs, tenim la síntesi, tenim Senia Mulayali, tenim el ventall d'Aitana, jo què sé, tenim autèntics referents de la comunicació i, a més, anem per davant pel fet de que la gran majoria d'ells són dones. I això no ho poden dir en la resta d'estats ni d'Europa ni del món, pràcticament. Gràcies per la part que ens toca. No, però ho dic sincerament, Ja ho sé, ja ho sé. I a banda, tu també eres youtuber, valençuber. En la pandèmia vas començar en el taller de rap que ens regalaves al teu canal de YouTube. T'agrada aquesta faceta també com a youtuber? M'agrada molt YouTube i jo fa anys ja vaig tindre una manco de fer YouTube en valencià. En 2014 i 2015 vaig estar publicant vídeos al meu canal, però molt roïns i que, per supost, estan borrats. I van passar els anys i sí que durant la pandèmia el que va fer que m'impulsara a fer vídeos, i en aquest cas els videotallers de rap, va ser, per un costat, que el nostre amic Edu Borja va clavar-me per a que Sempre Teua poguera d'alguna forma patrocinar un contingut valençuber als centres educatius, però d'altra manera també és perquè jo estic a l'Escola de Música Moderna d'Almenara donant classes de rap i els xavals que tenia m'insistien en que volien seguir donant classes encara que fora per videocridar o el que siga i dic, home, a veure, si en vez de fer-ho per videocridar agarre i monto un vídeo i faig des de zero i així que no siga sols per ells sinó que siga per tot el món que ho vulgui veure i vaig acabar fent això. Són poetes els rapers o rapers els poetes? No vos vaig a respondre encara. Abans de res vull saber el que pensen els meus companys i companyes creadors i creadores de contingut en valencià, dins vídeo. Maria, tu penses que el rap és poesia? Doncs jo penso que sí. Això m'ho estàs preguntant a mi, clar, és que jo com soc l'especialista en rap... Mira que està bona la taronja, me la pela i menja la taronja, i creix una flor al mur, vol ser futur, és present, és memòria. El rap és poesia. Tota la música és poesia, però el rap especialment. No sóc cap experta, però diria que per a mi sí. A banda, també eres actor de doblatge. Jo he comentat al principi que tens moltes facetes. A quins personatges has doblat? Que sempre he tingut curiositat. A veure, en la sèrie Els Mosqueters en Apunt, per exemple, en la primera temporada tinc molts dels villans, o sigui, villanos. Tinc molts dels roïns dels episodis. Són episodis autoconclusius, potser com a molt la trama d'un s'estén al següent episodi. En la primera temporada tinc molts dels villanos. En la segona, alguns dels villanos, i això és per ficar un exemple per la sèrie dels Mosqueters que m'ha vingut al cap. En certes pel·lícules, en Xangai, soc també el villano. És que me fiquen cara de roïn. A veure, és perquè me diuen que tracte els greus guai, però
Però, clar, jo estic a lo millor més còmode fent un jovenet. Per exemple, a la pel·lícula Atracadors sóc el protagonista i és un xaval de 20 i pico anys. Solament volia guanyar més guita. Sí? I què? En què t'has clavat? Vinga, dis-me-ho. No, res. Que em parlis, hòstia, què has fet? Vinga. Vendre una Glock. Només una. Me n'he desfet de la resta d'armes com volies. N'he esborrat totes les empremtes, tranquil. Que, claro, que si, per exemple, Xangai, que me toca posar-li una veu de villano, val? I, no sé, canvia una miqueta. En castellà he estat en The Spanish Princess, per exemple, que sóc el rei d'Espanya, Carlos V. Està en HBO, se pot veure. No sé, en sèries com La màfia solo mata en verano, tinc algun take teatre. No sé, Hightown és de les últimes que he doblat, Torn, això són en castellà ja, I la setmana passada, per exemple, vaig doblar per a una pel·lícula que van a traure d'ací poc, que es diu Born a Champion, que va de lluita lliure, arts marcials i tal, jiu-jitsu. I jo sóc Khalid, un jeque àrabe que està involucrat ahí en la trama. Parlant de pel·lícules i de sèries, m'agradaria que ens recomanares alguna pel·lícula. Bueno, jo sóc molt marvelita, ja ho sabeu, i si veuen els meus vídeos, veuen les prestatgeries de darrere, i sempre recomane Logan. Trobo que Logan a mi me resulta una pel·lícula molt inspiradora, trobo que és molt bona, però a part de Logan, és que n'hi ha tantíssimes, Donnie Darko, El Rei León, Gladiator també, pel que suposa, és la pel·lícula que me ficava abans de jugar un partit i així al cap tot encès. Però bé, no sé, n'hi ha molt de cine i molt de cine de molta qualitat. La cosa està en trobar la pel·lícula que a tu més et representa. I de sèrie? De sèrie, Daredevil, indiscutiblement. Te diria que és la sèrie de la meva vida. També personatge de Marvel, advocat, jo m'identificava molt amb ell, i la sèrie de Netflix és molt bona i va arribar a ser, durant els anys que ha estat Juego de Tronos en antena, l'única sèrie que li ha disputat el més descarregada i més vista en un mes ha sigut Daredevil en 2015, quan va eixir. A més, estava considerada en el seu dia el producte de més qualitat de Netflix, competint contra Stranger Things, contra Mindhunter, contra Narcos, i no, era Daredevil. És una gran sèrie, o sigui que jo la recomano molt. I tu quan vas començar en el doblatge, t'imaginaves arribar a doblar aquests personatges que has doblat? A mi, per supost, que és una cosa que me motiva, però sóc conscient també que els productes que arriben a València no solen ser de tirada estatal. No anem a doblar a València Los Vengadores, per exemple. Ojalà se doblaren al valencià, saps? I ahir m'encantaria, jo què sé, tindre algun personatge, per supost, però trobo que en espanyol és molt difícil. Fa molts anys que vas començar? Bueno, portaré 5 anyets, entre unes coses, no, o 4 anyets, per ahí va la cosa. I estàs ben a gust, Sí, jo sempre he sigut molt fan del doblatge i en concret del doblatge valencià. Vaig tenir una època que me vaig obsessionar molt, coneixia les veus i els actors, investigava sobre, jo què sé, Francesc Canyó, Martí Pic, Mari Giner, Julià Sordí, Laura Violeta, César Lechiquero. I ara aquesta gent és companya teua. Companys i alguns d'ells directors, perquè César i Laura, per exemple, me dirigeixen prou. Per anar acabant, m'agradaria que ens comentares, a banda d'actor de doblatge, mestre de músic, de rap, raper, també has estudiat dret. En el teu temps lliure, si és que tens temps lliure, què és el que més t'agrada fer? Bueno, jo sóc un gran lector, a mi m'encanta llegir. M'encanta també jugar a videojocs i tinc un gust molt retro. O sigui, me mola jugar a, sobretot, jo què sé, portàtils de quan érem xicotets o me vas entenent, saps? Jo què sé, els jocs de la nostra infància, me mola rememorar-los. I els jocs actuals que tracten d'inspirar-se en aquells, perquè també n'hi ha que tenen aquest estil, inclús en l'apartat artístic, pixel art, que se diu. No sé, aquest estil de jocs a mi m'encanten i sí que disfrute molt en ells. Entre els videojocs, la lectura, fer música, veure sèries, perquè
si me pilla que me vicia una sèrie, mira, fa poc, bueno, està en boca de tot el món ja, però el Juego del Calamar, Sí, sí. en 2 dies me l'he vista. Dius, hosti, és que no puc parar de veure-la. No t'he preguntat per un llibre així ràpid que ens pogués recomanar. Llibres n'hi ha moltíssims que jo recomanaria. Tal volta, mira, en valencià, jo me mola recomanar La casa invisible de Carme Cardona. Me mola també recomanar Hipocondria Mon amour de Chungarro, el nostre company Valenzuber també. I per supost, ara que aprofitant que és molt amic meu i que trobe que hauria conèixer-se més, Esto no estaba en mi libro de historia de los dinosaurios, de Francesc Gascó, Paco Zoico, d'ací de València. 3 llibres molt bons, 3 llibres molt interessants. I ja que estem, si vols, també recomano un còmic, d'ací de Paco Roca, que és valencià, Los surcos del azar, un 10, o sigui que ahí teniu lectures ja per una temporadeta. I un missatge per acabar este capítol amb tu, per a totes les persones que veig en esta entrevista. No deixeu de fer les coses que vos plenen, que vos fan feliços i lluiteu per allò que voleu i que més vos agrada i escolteu mal parlat. Moltíssimes gràcies, Alfons. Ha sigut tot un plaer i el dia també ens ha acompanyat i fins la pròxima. Moltes gràcies per tot. Ja de canvi em sent cassoles, menjaria taronja a totes hores. Els somnis mesure per fane caes, i a cabassos plene caixons i vores. Navelates dolces clement nules, varietats mescles d'allò més xules. Valencians ignorats d'esta herència, patrimoni i propietats perdudes. Des d'Europa veten la production, i els polítics passen de moatros. Si tens de